Non, fais gaffe à ça, non. C'était là, non? No. Demà la rentes, perquè si no la rapo. La gossa o la pilota? La gossa. La gossa aquesta li amagaré la pilota si no sap fer servir. Deixes agafar la llum de l'habitació? Sí, però després endreça. Sí, però a veure, o faig les coses bé o no les faig. Jo, si vols gravar el vídeo, vaig a buscar la llum de l'habitació. És que has sonat super preparat. És que tu et sonava... Hipotètic. No, tu. No. Sonava super preparat i jo pensava... No. Que cutre! Ho està fent super malament. Que no. Vale, però una cosa, a mi se'ns deixen veient els ulls vermells. Vaig a buscar la llum de l'habitació, em deixes? Sí, però... Que no! No. Tio. Però la meva àvia, la meva cosina, no la tia no publica. Però guarda'm mal. No, però comença. No comença, no. És que estàs aquí amb l'ordinador, en plan, me la suda la vida. No tens calor. No, es veu bé, però tenim un guió. No ho sé, no. En plan, no. Hem triat el pitjor dia, perquè em sento zero guapo, ho sàpigues. No t'ho dic de broma, eh? T'ho dic de debò. Ja tens el guió. Que no. En plan, espontani. Bueno, però fes una salutació o Que estic esperant que acabis de fer el gilipolles. No, jo estic treballant, tu ves fent. No estàs treballant, estàs amb l'Ororo. Estic posant un watchlist. Ui, cuidao. Treballant per mi, no per Ja. l'escola pública. Bueno, faig una petita introducció. Jo fa molt de temps que vull fer vídeos en plan videologs i retos i aquestes coses. I com que en Guiu pues, és així, socillo, pues, la veritat és que no estic molt segur de fer-ho bé, la veritat. Però, és cert. Vull dir, a veure, qui té No. carisma dels dos sóc jo. No, perdona? Sí. Si tinc més carisma que L'altre dia em van no. dir que les teves històries són super monòtones. Qui? Algú. Qui? Algú. Ja m'ho està dient. No m'ho està Que dient. no, algú m'ho van dir. El Toni. No, em van dir, La Jordina. com fa històries, fa servir tot el super monòton i es fan avorrides. Que sí, que t'ho juro que m'ho van Estic dir. flipant. Que m'ho digui la cara! Però bueno, Que m'ho digui la però vaig cara! decidir Eh? que si no funciona, doncs ja faré un No, no, que m'ho digui la ja cara! faré un canal Que jo m'ho sol. digui la cara, ja ho veuràs tu. I... És que estic flipant. I Si llavors... algú tinc és carisma. Diu... No, la gent que no em coneix no ho sap. M'és igual. No, la gent que no em coneix no ho sap, però és evident. La cosa, que jo li he dit que podem aprofitar aquests dies de confinament per encetar com aquest projecte, si és que es pot dir És projecte. una excusa més perquè no faci res a casa. La qüestió és que no sé, a mi aquestes coses m'agraden, vull dir, sempre faig vídeos a Instagram i fotos i m'agrada No, i és correcte, malament. vale, diu que sí, que em deixes seguir, perquè si No, no... no, és que segueix. I això ha sigut, o sigui, ara que n'hi ha el confinament aquest pel coronavirus, doncs hem dit, com passarem 15 dies de la nostra vida tancats a casa? Perquè I jo el feia... xin, Jo... jugant a Calla, Nintendo, cony! planxant camises, de Jo, màniga llarga i de màniga jo feina de curta. l'instit tinc, però no tanta, vull dir... Fent rentadores, rentant plats, A més, rentant el gimnàs m'han coses tancat. amb Llavors, massillar que i paguis tal, ja, diu, t'ho tal. dic en sèrio. Pues si és la gràcia, No, però... que sigui espontani. No! Tu m'has dit, vull fer un vídeo espontani, perquè jo t'he Però dit, no no és d'aquesta guió. manera, tio! Ah, no, perquè si et talla, No! oh, és que l'Adrià no el talleu, oh, no el talleu, eh? A vegades parlem i em diu, però aquí ho deixen parlar, perquè No. si jo dic alguna cosa i tu vols parlar, pues el monólogo de l'Adrià. Si em parles i és que només puc dir sí, perquè si et dic alguna cosa em diu, joder, Guiu, és que em talla. Pues això, que Pues que et deixis puc seguir dir tranquil. alguna cosa? Puc dir No. alguna cosa? Pues per què vols que surti jo? L'espai d'en Guiu. No. Et dono un minut. El racó d'en Guiu. Digues. No, però Què vols? deia això, que podem fer moltes coses. O retos? Reptes. O sigui, podem embastillar, podem pintar, podem fer... O fer reptes. I fer tot. Què vol dir fer tot? Bueno, que es poden fer reptes. I amb massilla i pintar.
Perquè si és per tu, aquesta casa es cau a trossos... Però és que jo ganes, ganes de maciar i pintar ara mateix. Aquests dies no tinc, la veritat, Guiu. Tens 15 dies i et vindran ganes un dia. No. De fer-ho un dia, és que no et dic de fer-ho 15 dies. Però no tinc ganes. Bueno, però et dic dels 15... Ja tinc feina de l'insti. Ai, sí, feina de l'insti. Tinc un curs interins, eh? Eh? No dic res, perquè, claro... Vale, bueno, és igual, aquest és el dia. Tinc un perfil digital aquest per obrir. Aquest és el dia. Oh! Calla, colla, hòstia, ja! Ah, que t'ho dic en Com ara, es... ja no, no, para, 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 para. Que no, que te juro que paris, que no puc més. Vale. Que faire. No puc perquè estic tot congestionat. A més, és que és el pitjor dia per començar. Ha sigut perquè ell m'ha dit, comencem avui. Dic, vale, doncs comencem avui perquè m'ho dius tu, perquè jo no hagués començat avui. Diu, és que clar, es fa, no seria avui. Que clar, tot. Una... Sabeu quantes vegades m'ha trucat avui l'Adrià? 9 vegades. 9 vegades, no sigui que... No sigui que... Però no és perquè t'ho falta, eh? No, no, perquè no vas fer res. A veure, va, que sí, hòstia. I una cosa, no, de veritat, t'ho dic en sèrio, no, no me vas a llista. No te vas a llista? No puc. No puc. Et col·lapses. No puc. Ah, jo sóc un home d'acció i tu ets... Estàs del mono. Tu agraves així, com el mono, que... Ara has de posar el mono. De partiditzar. Però si la gent el que li agrada és veure en Guiu. Que no. Com li comenta l'Adrià a l'escola. En quin moment se m'ocorre fer un tour? A veure, en Guiu no porta ni un dia de confinament i ja s'ha tornat boig. Perquè... És veritat! No! Ho puc explicar o no? No m'he tornat boig, vale. He anat a l'Ajuntament... O sigui, avui ha començat a fer coses de les que fan la gent boja. Portava 3 hores... Bueno, 3 hores no ho sé, és igual. No. Jo està... Que et calli, deixa'm parlar, de veritat, t'ho demano. Deixa'm. És que no portava 3 hores. Però portaves una quanta estona, vale? Bueno, vale. Portaves una quanta estona, no sé quanta. És que no puc. Calla, calla. Però és que no és res. Calla, calla. Al col·le els hem fet fer els nens i em va picar la curiositat. Vale, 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 un segon. És que és la típica que m'ha sonat. Que fa... És la típica cosa que fa una persona boja. No. Al col·le i l'institut van fer... 3 classes que els nens feien el seu arbre genealògic. Genealògic. I vaig dir, ah, doncs vull fer el meu. Que al matí he anat al registre civil, no t'ho he dit, he anat al registre civil a demanar... No... No ho sé. Jo, però he anat a demanar informació sobre el meu avi perquè no l'he conegut. I li he dit a la filla del meu cosí i està supercontenta i té ganes que li passi la informació. Sí, sí. Ja, però... O sigui, el tema és... trobar alguna cosa interessant, és que és molt muermo. Tots som d'aquí, del poble. Dia 1. Imagineu-vos el dia 15. Puc anar pel carrer. I està fent un arbre genealògic de la seva família. Però he arribat a rebre. Ensenya l'arbre, ensenya l'arbre. No es veurà. Ensenya'l. Vull dir que no... Que ho tallaràs perquè no és interessant. Vigila que no borri tot el que fas tu i només em quedi amb el meu. Això està. No es veu. Demà rentes els gossos. Que ja no pensis que et llevaràs a les 12, eh? Que em penso llevar a l'hora que em doni la gana. Demà, per començo a passar la rumba i ho veuràs. Doncs fins aquí el primer vídeo de l'apocalipsis. No. Videoblogs de confinament. Molt per això. Mola a mi, és. Videoblogs de confinament. Qui ha estudiat màrqueting? Ningú.